Hola a tothom, soc en Santi Rocafàbrega, soc professor i investigador en astrofísica a la Universitat Complutense de Madrid i durant bastants anys vaig ser cap també del cau d'Olot. Aquí tinc aquest folar que encara conserva algunes firmes d'alguns dels que van ser nens meus i que ara són caps del cau, continuant amb aquesta tasca d'ensenyar la filosofia de què és l'escoltisme i els valors del cau amb tots aquests nous joves que tenim per aquí a Olot. Em van demanar que fes aquest vídeo per poder celebrar el Sant Jordi, ja que aquest any en la situació en la que estem no es pot fer un Sant Jordi típic com el que fèiem amb totes les roses i que també suposava una activitat per fer conèixer el cau. Doncs em van demanar de fer un vídeo mostrant una mica o aprofitant una mica les habilitats que jo podia tenir en aquest sentit en el tema de la divulgació de l'astronomia, que també m'agrada molt i també l'he fet moltes vegades. Tot esperant que algun dia futur no molt llunyà pugui tornar a fer alguna de les belles d'estels que havia fet ja amb el cau o amb gent de per aquí Olot tantes vegades. Doncs bàsicament avui el que faré serà això, serà una mini bella d'estels virtual on us explicaré una mica què es pot veure durant les nits properes, les nits de l'entorn de Sant Jordi, i em centraré bàsicament en explicar com podeu trobar i com es diferencien els planetes de les estrelles que podem veure en el cel. Aprofitant que ara, just en aquesta època d'aquest any 2020, es poden veure quatre planetes. Vale? Simplement una cosa que ja per començar us vull dir és que el tema aquest del que es veu en el cel, tot i que les estrelles sí que un 1 de març del 2020 es veu pràcticament el mateix que un 1 de març del 2021 i tarden milers d'anys a canviar aquest cel en el que són les estrelles, els planetes, com que tenen un moviment extra i també la Terra es mou dintre del sistema solar, doncs canvien d'any per any. Vale? Doncs si aquest any per Sant Jordi es veuen aquests planetes, no té per què el 2021, el 2022, el 2023. De fet, no es veuran els planetes de la mateixa manera com estic explicant ara. Vale? Per tant, aquests planetes els podrem veure en la situació que veurem ara de la manera que us ho ensenyaré jo amb un programa que també us explicaré. Tot això, aquest programa permetrà que pugueu vosaltres llavors també fer-lo servir per altres moments de l'any o per altres anys. És un programa molt complet, vale? Que es diu Stellarium. És un programa que és de distribució lliure, que el podeu baixar per internet per tots els tipus de sistema operatiu, també per al mòbil, i us servirà per poder saber què és el que es pot veure cada nit de l'any, intentar identificar les diferents coses que hi ha al cel. De fet, permet fins i tot veure, indicant on són les pluges d'estels i des de quin punt del cel hi ha el que en diem el radiant, és a dir, per on entren aquests meteorits que són la pluja d'estels, o també permet veure quines de les estrelles que estem mirant a la nit ja tenen exoplanetes detectats, és a dir, a més de l'estrella sabem que hi ha planetes que hi donen voltes al voltant, que cada cop són més, doncs aquest programari el permet veure i també permet tenir actualitzacions per anar actualitzant què és el que passa en el cel. A part de lo típic de les constel·lacions, la forma de les constel·lacions, informació molt detallada de cada un dels objectes que s'indiquen en el programa. És realment molt complet i permet fer moltíssimes coses. Vale? Doncs ara faré aquesta pestanyeta que tenim on surto jo, la faré petitona aquí en un racó i començaré a explicar-vos una mica com funciona el programa i què és el que hi podeu veure i com el podeu fer anar. I després explicarem com distingir un planeta d'una estrella i ja anirem a veure què és el que es veu durant aquestes nits entorn de Sant Jordi. Comencem doncs, em faig petit cap aquí a la dreta, veiem, no soc tampoc un superexpert en edició de vídeos, per tant això pot tenir alguna història. A veure, aquest d'aquí soc jo, si em puc fer petit, sí, solament el vídeo, el farem petit, aquest d'aquí per veure. Va, som. I em posaré aquí a veure les nostres pantalles. Va, ben petit. Per començar, aquí dalt, cap per aquí, veureu el nom del programa, que es diu Stellarium, i és la versió 20.0. I ja podeu veure aquí mateix
en aquest mapa teniu unes lletres vermelles. Aquestes lletres vermelles ens indiquen la posició sobre les posicions, les coordenades, no? Aquí tenim l'oest, el sud-oest, el nord-oest per orientar-nos. Aquí a l'oest és per on es pondria el sol. Teniu que podeu posar aquest horitzó, és molt important posar-lo perquè us indica què és el que podeu veure i quan es ponen i quan surten els diferents objectes dels que parlarem. Veieu que tenim atmosfera també, es veu el cel blau perquè ara tenim que és de dia. Ho tenim ara en el moment que estic gravant el vídeo, ho canviarem, ho posarem el dia de Sant Jordi ens anirem a les 8 del vespre, just abans que es pongui el sol. Va, aquí són les 8 del vespre, pararem el temps, que no se'ns admés el sol, vale? Fixeu-vos que aquí tenim, aquí a baix a la vostra dreta teniu la data i l'hora, vale? Que l'hem activada, ara hi veieu que ha aparegut una pestanyeta aquí a l'esquerra. Fixeu-vos, ens permet posar la ubicació que vulguem, des del lloc on vulguem mirar el cel, podem posar qualsevol lloc del món, podem anar en altres planetes, com veuríem el cel des d'altres planetes. Podem canviar la data i l'hora, i aquí tenim un munt de diferents opcions per la visualització, fer zooms, etc. D'acord? A baix, si ens anem aquí baix, podem posar i treure les línies de les constel·lacions, després la farem servir, posar i treure el nom de les constel·lacions, els dibuixets que signifiquen cada una de les constel·lacions, ens permet també coordenades del cel, això pels que no sigueu experts o no feu servir coordenades no us fa tanta falta. Podem posar i treure l'horitzó, com us he dit és important que el posem, perquè ara per exemple veiem que el sol s'està a punt de pondre, si no posem horitzó no sabríem on es pon el sol. Podem també posar i treure els punts cardinals, els posarem per saber cap on estem orientats. Algo interessant és que podríem treure o posar l'atmosfera. Fixeu-vos que sense atmosfera veuríem totes les estrelles, però com que no tenim atmosfera, doncs no es veuen les estrelles. Veure objectes de l'espai profund, si n'hi haguessin, nebuloses o d'altres galàxies, veure els noms dels planetes i altres coses com coses sobre podríem inclús posar-hi un telescopi aquí, una muntura de telescopi i controlar el telescopi amb el programa. També es poden veure els satèl·lits artificials on estan, pluges d'estels, com us he dit, estrelles que tenen planetes, que ens quedarien indicades en color verd. Tot això són opcions que estic tocant aquí baix de tot de la pantalla. I a l'esquerra de tot, a la dreta de tot, teniu les opcions per moure, per pausar el temps, per moure'l, per posar-lo en el temps actual del sistema de l'ordinador o del mòbil. Una altra cosa important, fixeu-vos que ara tinc posat que estic a la vall d'en Bas, posa 0 metres, en realitat el cel no canvia si estic a 0 metres o estic a 2.000 metres d'alçada, en principi. L'hora en la qual estem, i també, què més us volia explicar? Sí, si clico, per exemple, al sol, fixeu-vos, he clicat al sol, us apareix aquí, si cliqueu en qualsevol dels objectes, tota la informació. Quin tipus d'objecte és, la magnitud, molt important, ens diu què tant brilla. Com més negativa, com més petita, més brillant és. Fixeu-vos que el sol té magnitud menys 26/73. D'acord? Llavors té les posicions i té un munt d'informació sobre en quina constel·lació es trobaria, etc. Molt bé, traiem les etiquetes del sol i un cop explicat tot això, abans de començar a veure coses que es veuen en el cel d'entorn al dia de Sant Jordi, perdoneu, he posat 22, he de posar el 23, el dia 23 de Sant Jordi, doncs el que us vull explicar primer és la diferència entre planetes i estrelles. Les estrelles són estels com el nostre Sol, però que estan molt i molt lluny. El que està més a la vora està 4,2 anys llum. És a dir, la cosa que va més ràpid de l'univers, que és la llum, tarda 4,2 anys a arribar des de l'estrella més propera a part del Sol. Des del Sol tarda uns 8 minuts des que s'emet la llum en el Sol fins que ens arriba a nosaltres. Doncs són objectes que estan molt lluny. Com que estan tan lluny, la llum que ens n'arriba és només un fil de llum. Us podeu imaginar com una fila índia de boletes, aquestes boletes els diríem fotons, que serien, aquestes boletes ens vindrien de tot el que emet llum o rebotant dels llocs on es reflexa la llum, i quan aquestes boletes arriben a la nostra retina, llavors és quan la retina ho converteix en senyals elèctrics i el cervell ho detecta com llum. Si aquestes boletes no ens arriben als ulls, no hi veiem llum. Doncs imagineu-vos que les estrelles són tan lluny que ens n'arriba només una fila índia de llum. Tenen un problema, que és que, com heu vist aquí, en el programa, si posem
o traiem atmosfera, què passa? Que ens desapareixen les estrelles, oi que sí? Ara hi ha estrelles, però si poso l'atmosfera desapareixen. Per què passa això? Doncs bàsicament perquè hi ha l'atmosfera. ¿Vale? Imagineu-vos que l'atmosfera és tota una piscina de boles enorme, ¿vale? Que quan ens arriba aquesta fila índia de fotons, de boletes de llum que ens arriba d'una estrella, què li pot passar? Que poden xocar contra aquestes boletes de l'atmosfera. I si xoquen, què passarà? I es desvien, que ja no ens arriben als nostres ulls. Per tant, deixaríem de veure l'estrella. Val? Llavors, el que passa és que a la nit, tot i que ja no tenim la llum del sol, ja no ens molesten les boletes de llum que ens envia el sol, els fils de llum de les estrelles han de travessar igualment l'atmosfera. I què passa? Que de tant en tant aquest fil de llum es trenca perquè xoquen amb alguna de les boletes que hi ha a l'atmosfera. I què fa l'estrella en aquell moment? Una pampalluga. Cada pampalluga que fa és perquè el fil aquest de llum que ens arribava de l'estrella desapareix. ¿Vale? No ens acaba d'arribar als nostres ulls per culpa de l'atmosfera. Si l'estrella està just al cim del nostre cap, què passa? Que ha de travessar un trosset d'atmosfera molt més petit. ¿Vale? Fixeu-vos, és com la pela d'una ceba, que si la travesso de dalt a baix només he de travessar un trosset, però si ho faig horitzontalment, si la travesso tota és un bon tros. ¿Vale? Doncs, si l'estrella es troba molt a prop de l'horitzó, ha de travessar més atmosfera que si està just a dalt. Just a dalt al cim dels nostres caps farà menys pampallugues, just a l'horitzó farà més pampallugues. ¿Vale? Una altra cosa important, si l'atmosfera fa molt de vent, com que aquesta piscina de boles a més està remoguda, és molt més fàcil que desviï aquest fil de llum que ens arriba de les estrelles. Per tant, les estrelles faran més pampallugues quan l'atmosfera és molt moguda. O quan hi ha molta humitat, les boletes són més grosses, perquè són d'aigua, ¿vale? I també es desvia més i fa més pampallugues les estrelles quan hi ha molta humitat. ¿Vale? I què més us vull dir? També quan hi ha molta pols, etc. El cas oposat seria el dels planetes. Els planetes estan molt més a la vora, estan dintre del nostre sistema solar, estan a minuts, hores llum, ¿vale? Molt més a la vora. Per tant, en comptes d'arribar-nos una fila índia de fotons, de boles de llum, ens arriba tot un xorro, ¿vale? Malament, tot un tubo molt ample de boles de llum. Per tant, encara que alguna d'aquestes es desviï, perquè l'atmosfera, la piscina de boles de l'atmosfera en desvia alguna, sempre ens n'arribarà alguna. Per tant, els planetes no fan pampallugues. La diferència entre una estrella i un planeta doncs, és que els planetes no fan pampallugues i les estrelles sí, només perquè estan més a la vora els planetes. Vale? Això no vol dir que si l'atmosfera està molt remoguda o el planeta està molt baix a l'horitzó pugui arribar a fer alguna pampalluga, perquè per molt gruixut que sigui el xorro, si l'atmosfera està molt pertorbada, pot ser que desviï tot el xorro de llum que ens arriba al planeta i faci una pampalluga. Vale? Però normalment els planetes no fan pampallugues i les estrelles sí. Vale? Doncs, dit això, ens anem ara sí al programa i fixeu-vos, ens posarem una mica, estem mirant a l'oest i per aquí dalt veieu que apareix ja el nom d'un planeta. Vale? Molts m'heu comentat, companys del CAU o gent coneguda, que es veu una estrella molt, molt brillant just quan es pon el sol en aquests dies. No és una estrella. Fixeu-vos que és una d'aquestes coses que a vegades hi és, a vegades no hi és. Vale? Doncs, i que es veu en diferents èpoques de l'any i a vegades es veu a l'hora abans que surti el sol i a vegades es veu abans que es pongui el sol. Això és en realitat un planeta, fixeu-vos que no fa pampallugues, val? I és el planeta més brillant que tenim, que és el planeta Venus. Val? Si ara ens en anem a les 9 del vespre, per exemple, la nit de Sant Jordi, tot i que aquesta setmana de fer mal temps, també la setmana després de Sant Jordi serà la situació molt semblant, vale? Tenim el sol s'ha pos a les 9, pràcticament s'acaba de pondre, continuem. Ens costa de veure cap altra estrella al cel encara, però Venus sí que ja brilla moltíssims aquí, just a l'oest, en la direcció on s'ha posat el Sol. Fixeu-vos que tots els planetes els trobarem, si ara tirem enrere en el Sol, mireu per on es mou el Sol, veieu per on es mou el Sol del cel, mireu ara per on es mou Venus, més o menys seguint molt pla en la mateixa direcció, vale? Perquè els planetes es troben en el mateix pla que va formar el Sol. Vale? Per tant, els planetes també els trobarem tots més o menys en una cosa que en diem el pla de l'eclíptic. Vale? De moment aquí només tenim Venus. El tenim aquí, ben brillant, i indicarem. I fixeu-vos totes les propietats que té, fixeu-vos que té la magnitud menys 4. Vale? El Sol tenia menys 27, Venus ja té menys 4. És menys brillant, us he dit que com més negatiu, més brillant vol dir, vale? Però és el planeta que tenim més brillant. Llavors veurem els altres que són menys brillants que Venus. Vale? Venus per què és tan brillant? Venus té la mateixa mida que la Terra, és un planeta que està més a la vora del Sol, i és un planeta que té molta més atmosfera. En realitat té un efecte hivernacle desbocat, moltíssima diòxid de carboni a l'atmosfera, que fa que el planeta es mantingui sempre a una temperatura entre uns 500 i uns 800 graus.
Ja veieu que no és un planeta habitable. I justament el fet que tingui aquesta gran atmosfera de diòxid de carboni també reflexa moltíssim la llum del Sol i fa que, com que està totalment ennuvolat, reflexa molt la llum del Sol i ens envia tota aquesta llum, tot aquest feix de llum que fa que sigui tan brillant. És de més o menys la mida de la Terra. Una altra cosa important és que aquest és un planeta interior. Si recordeu tots la llista de planetes del sistema solar, tenim el Sol, tenim Mercuri, Venus, són planetes interiors que estan més endintre de la Terra, tenim la Terra, i després tenim Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú, que tots aquests últims, des de Mart fins a Neptú, estan més lluny que la Terra del Sol. Això és important perquè tots els planetes que estiguin més endintre que la Terra, Venus i Mercuri, els veurem sempre a la vora del Sol, per un efecte de projecció en el cel, sempre estaran molt a la vora del Sol, o quan es pongui el Sol o quan surti el Sol. Mai els veurem a les 12 de la nit. Els planetes interiors, Mercuri i Venus, els veurem sempre a la vora del Sol. Mentre que els planetes exteriors, per projecció també, els podem veure des de les 12 de la nit, en els quals estarien just a l'altre costat del Sol, el tindríem a sota els peus, i el planeta pot estar al cim als nostres caps, és a dir, en la direcció completament oposada al Sol, però també pot passar per darrere del Sol, per projecció, mentre la Terra i el planeta es mouen entorn al Sol. Per tant, la diferència és que els planetes exteriors els podrem veure tota la nit, mentre que els interiors, que són Venus i Mercuri, només els veurem abans de la posta o abans de la sortida del Sol. He fet un petit dibuixet, no sé si es veurà, aviam si tornaré a ampliar... Tornaré a ampliar la meva imatge de vídeo, i així us la puc ensenyar, perquè entengueu una mica més tot el tema aquest de la projecció dels planetes. Fixeu-vos, aviam si es veu bé, aquí teniu aquesta imatge, fixeu-vos que tenim aquí el Sol en el centre, allà està el Sol, tenim un planeta interior, seria aquest cercle vermell, la Terra seria el cercle blau, i un planeta exterior seria el cercle vermell de fora. Fixeu-vos on tinc la Terra, i les boletes que hi ha són planetes interiors o planetes exteriors. Fixeu-vos primer de tot en aquest planeta interior, el que tenim aquí. Si jo el miro des de la Terra, fixeu-vos respecte al Sol, aquí el veig a darrere del Sol, aquí el veig en un costat del Sol, aquí el veig a l'altre costat del Sol, o el puc arribar a veure també a davant del Sol. Però sempre oscil·lant entre aquí i allà, oscil·lant entre aquests dos costats, entre aquí i aquí. Va oscil·lant entorn al Sol, vist des de la Terra. Sempre o en la posta o en la sortida de Sol. O en la posta o en la sortida de Sol. Què passa amb els planetes exteriors? Com que els planetes exteriors estan més lluny que la Terra, poden donar tota la volta entorn al Sol, fixeu-vos, de manera que a vegades el tinc a darrere, 12 de la nit, i a vegades el tinc just a l'altre costat del Sol, en el mateix, per exemple, a les 12 del migdia, o en totes les posicions intermitges. Per tant, què em passa? Que un planeta exterior el tinc sempre, el puc veure a qualsevol hora de la nit i del dia. Amb respecte al Sol, a vegades el tindré al costat del Sol i a vegades el tindré a l'altre costat, a la nit, a mitjanit. Aquesta és la diferència entre planetes exteriors i planetes interiors. Dit això, doncs ja veieu que Venus ara el podem veure just abans que es pongui el Sol. De fet, Venus se'l coneix com el lucero de l'alba o el de l'anochecer o de l'alba. És els dos noms que té Venus, perquè és això, sempre se la veu abans que surti o abans que es pongui el Sol. Molt bé, vist Venus, si deixem passar una mica més el temps i aprofitant que estem aquí mirant cap a l'oest, que és cap on s'ha post el Sol, anirem a veure algunes estrelles i algunes constel·lacions. Fixeu-vos que ara són les 10 de la nit d'aquesta setmana d'abril, l'última setmana d'abril. Recordeu que us he dit que el tema dels planetes és diferent, però el tema d'estrelles, per les estrelles sí que això serviria per totes les nits de la nostra vida, perquè les estrelles amb l'edat que podem viure nosaltres, posem-hi uns 100 anys, no hauran variat pràcticament gens en la seva posició en el cel. Posarem la forma de les constel·lacions. Molt bé, aquí les veieu, de color blau. I us vull explicar aquí, primer de tot, és que un experiment senzill que podeu fer és, us fixeu primer en Venus, veureu que no fa pampallugues, i una estrella que també és vermellosa, perquè Venus no és blanc ni blau, és un punt vermellós, és un punt ataronjat. Veureu una altra estrella, un punt ataronjada, que és aquesta d'aquí, que es diu el Betelgeuse, que és una gegant vermella, que és una estrella també que brilla molt.
serà de les que aquesta i la que estaran més avall, que es diu Aldebaran, seran també vermellosa, són de les estrelles que us brillaran més en aquesta regió del cel, i que són les dues vermelloses, però veureu que aquestes fan moltes pampallugues comparades amb Venus. Vale? En teniu una altra, que s'està aquí a punt de pondre, que es diu Rigel, i us la indico perquè Aldebaran, la que estarà, si mireu Venus, si heu localitzat Venus i mireu cap avall en direcció, ja cap on s'ha posat el sol, en direcció a l'horitzó, sempre mirant cap a l'oest, trobareu Aldebaran. Això és l'ull de la constel·lació del Toro. Però si ara, en lloc de tirar cap avall, més o menys a la mateixa altura que Venus, us en aneu a mirar una mica més cap al sud, trobareu Betelgeuse. I Betelgeuse forma part de la constel·lació d'Orió. Que d'Orió, el que sol ser més evident, que sempre se sol veure més bé, és justament això que tindreu aquí. Aquesta estrella i aquesta estrella. Veureu tres estrelles més o menys igual de brillants alineades. Això d'aquí és el que es coneix com el cinturó d'Orió. De la constel·lació que la veieu aquí com una mena de rellotge de sol gegant, aquesta, amb la part central del rellotge de sol. Això d'aquí és la constel·lació d'Orió. D'acord? Una altra cosa interessant, haurem de tornar una mica enrere en el temps, que veureu aquí en la zona de Venus, és una cosa que coneixem i traurem l'atmosfera perquè es pugui veure. Veureu 7 estrelletes molt petitones, aviam si triem l'atmosfera, les tenim aquí. Fixeu-vos i farem una mica de zoom. Això d'aquí, si ens acostem, i més a la vora de la posta de sol, això d'aquí, que ara indico, es diuen les Plèiades. És el que en diem un cúmul obert d'estrelles, estrelles que s'acaben de formar, estrelles molt, molt joves de color blau, que hi ha vegades que hi ha gent que em diu «Oh, però és el carro, té forma de carret petitó», però no, el carro és una constel·lació molt gran. Això, en realitat, és un grup d'estrelles que s'acaben de formar, que es diuen les Plèiades, i podreu arribar a comptar-ne 7. Estan aquí, si tornem a tirar zoom out, veieu que tindreu Venus aquí dalt hi ha Venus, el Sol s'ha post per sota de tot, i a mig camí trobem això d'aquí, que són les Plèiades. Aquest programa també permet fer una cosa molt bonica, que és acostar-nos-hi molt, i veure-les com es veurien en telescopi. Fixeu-vos, ens hi acostarem molt, fixeu-vos que són estrelles que s'acaben de formar i encara tenen aquí el gas de la seva formació aquí al seu voltant. Això és una imatge real. Fixeu-vos que boniques les Plèiades amb tots els seus noms. Normalment se'n poden veure fins a 7 estrelles a ull. Molt bé. Explicat Venus i el que veiem aquí en direcció oest just després de la posta del sol a aquesta època de l'any. Acabem amb aquesta part. També us he explicat ja que també tenim la constel·lació de l'Orió, i posarem el nom aquí, Orió, que us hem dit Betelgeuse, Rigel, el cinturó, que el tenim aquí, i ara fins i tot podríem arribar a posar la imatge que Orió és bàsicament un caçador, el tenim aquí, a punt de lluitar aquí amb el toro. Molt bé, vist això, si voleu saber més de constel·lacions, si us agrada el vídeo i m'ho demaneu, podríem inclús intentar fer un vídeo més endavant explicant més coses d'estrelles o de constel·lacions o del que pregunteu. D'acord? Per no allargar-nos molt, ens anem ja a l'altre costat del cel, ens en anirem ara direcció sud, sud-est, més o menys per aquí, traurem els noms de les constel·lacions, traurem les línies de les constel·lacions perquè ara volem anar a veure una altra cosa. Ens anirem ara a una hora raonablement aviat al matí, ens anem a les 6:30 del matí, us podríeu llevar si teniu moltes ganes de fer una mica d'astronomia, per poder veure uns altres 3 planetes que es poden veure ara mateix, aquest 23-24 d'abril i durant tota aquesta setmana que ve, també la setmana següent també continuaran més o menys allà, però recordeu que això no serviria per un any diferent al 2020. Què tenim aquí? Doncs aquí tenim 3 planetes nous, que quins són? Fixeu-vos que seran 3 estrelles molt brillants en aquesta regió sud-sud-est i que no faran pampallugues. I són el més brillant de tots. El tindreu quasi al sud, Júpiter, serà una estrella que tindreu entre el sud i el sud-est molt brillant, fixeu-vos, magnitud menys 2,3, no tant com Venus, que era menys 4, però menys 2,3, Déu-n'hi-do, i aquest planeta és Júpiter. És el gegant més gran del sistema solar, que té, a més, 4 llunes molt famoses que es diuen llunes galileanes. Aquest amb un petit telescopi o amb uns prismàtics bons
podríeu arribar a veure que no és una estrella, sinó que mirant amb els prismàtics veuríeu fins i tot una mica el disc i veuríeu també, podríeu arribar a veure les llunes en una mena de pla entorn al planeta. Vale? Bastant a la vora de Júpiter, anant una mica cap a l'est, trobarem un altre planeta que brilla ja bastant menys que aquest primer, però que tampoc fa pampallugues, vale? En comparació amb les estrelles que tindria al voltant, i aquest és Saturn. Vale? Un pèl ataronjat el veuríem. Fiqueu-vos que la magnitud ja és 0,6, ja no és ni negativa, vale? Però tot i això, qualsevol de les altres estrelles que teniu per aquí, anem a marcar, per exemple, Altair, que és una bastant brillant que la tindríeu al cim dels nostres caps, que té magnitud 0,75, és comparable, vale? O aquesta d'aquí, que és una de Sagitari, que ara en parlarem, doncs fixeu-vos, 1,75. Per tant, Déu-n'hi-do el brillant que és Saturn, vale? I està molt a la vora d'aquesta més brillant, que és Júpiter. Saturn és el planeta dels anells, i de fet amb uns prismàtics, no cal que siguin molt bons, podeu arribar a veure els anells. Això ho sap poca gent, però si els sabeu localitzar i enfoqueu amb uns prismàtics, podeu arribar a veure els anells de Saturn. Val? I si ens anem una mica més cap a l'est i amb una brillantor semblant a Saturn, però un color molt més vermell, tenim el planeta Mart. Vale? El planeta Mart, que és el segon planeta més proper que tenim, és un planeta la meitat de gran que la Terra, però en condicions per poder-hi pràcticament anar a viure. No? Té llocs del planeta on pot arribar a estar amb temperatures fins i tot positives, vale? Entorn als 0 graus, per que s'està buscant que hi pugui haver-hi aigua líquida. El planeta Mart, el planeta vermell, d'acord, que el tenim també aquí. Aquest fins i tot en telescopi és poc interessant de veure, vale? Es veu només un disc de color vermellós, amb un telescopi mediocre. Un telescopi dels grans, òbviament, dels que treballem nosaltres, no es poden fer moltes altres coses. Però que sapigueu que tenim aquesta alineació de planetes aquí, mirant entre el sud i el sud-est, que són Júpiter el més brillant, i Saturn i Mart, fixeu-vos que més o menys brillen igual. Vale? 0,5, 0,7, 0,6 magnitud. Vale? Doncs això ho teniu si sortiu a les 6:30 del matí abans que surti el sol. I per acabar, doncs ja que hem parlat de constel·lacions que es veuen quan es pon el sol, en mirem algunes d'ara de quan està a punt, abans de sortir el sol. Vale? El primer de tot és que si esteu en un lloc molt fosc, veureu aquesta banda que va d'Altair, més o menys, que estarà al cim dels vostres caps, i baixa cap a aquestes estrelles que tenim per aquí, vale? Que són de Sagitari, vale? Aquesta banda que per aquí us vaig marcant tot això de per aquí, aquesta banda lluminosa que és la Via Làctea, és la nostra galàxia. Són milers de milions d'estrelles, però que estan tan lluny que ja no les veiem ni com a puntets, les veiem com un núvol. Això només els que estigueu en un lloc molt fosc. Vale? I les constel·lacions que us volia ensenyar, tornarem a fer que apareguin les formes. Tenim Sagitari, que és una mena de cafetera. Aquí teniu la punta per on sortiria l'aigua de la cafetera, el cos de la cafetera seria això d'aquí, a dalt de tot, i la nansa de la cafetera seria això d'aquí. Això d'aquí és la constel·lació de Sagitari, vale? Que és on es troba el centre de la nostra galàxia, vale? En aquesta direcció. I una altra constel·lació molt interessant és la constel·lació de l'Escorpí, vale? Que si no teniu un horitzó molt pla us serà difícil de veure-la. Però bueno, avancem una mica en el temps, aviam si som capaços. Ui, retrocedim una mica. Aquí comença a sortir. Vale? Veieu que s'aixeca molt poc a l'horitzó. 5, 6 del matí. Tenim aquí Antares, una estrella també de color vermellós. Vale? Aquesta estrella d'aquí, fixeu-vos la magnitud 1, menys brillant que Saturn, però Déu-n'hi-do el brillant que és també. És l'estrella principal de l'Escorpí. Llavors tenim les pinces de l'Escorpí, són aquestes dues, el cap de l'Escorpí, i el cos baixaria per Antares, aniria baixant, es recargolaria per aquí i s'aniria a parar a el que seria la Xaula, que és l'estrella de la punta de l'agulló de l'Escorpí. Això d'aquí és la constel·lació de l'Escorpí, just mirant cap al sud si teniu un horitzó molt baix. Si no, només veureu aquesta part de dalt, només veureu aquesta estrella brillant de color vermell. Vale? I les pinces i el cap de l'Escorpí. D'acord? Això és Escorpí, fixeu-vos que no apareixen els noms, són Escorpí i Sagitari. Val? Molt bé, doncs ja tenim el que podem veure abans de la sortida del sol. Us recomano que primer de tot sortiu a intentar fer aquesta observació sense ajuda de la tecnologia, intenteu descobrir què és un planeta i què no amb el truc aquest de que faci pampallugues o que no faci pampallugues i amb les indicacions que us he donat. I si no us en sortiu, doncs òbviament podeu baixar-vos aquesta aplicació, agafeu el mòbil i amb aquesta aplicació el que té de molt bo l'aplicació és que us permet agafar el mòbil i amb el GPS del mòbil, el mòbil detecta cap on esteu mirant, ho poseu mirant al cel i podeu realment comprovar
que el que estigueu mirant sigui o no sigui el planeta o l'estrella que estàveu intentant veure, o la constel·lació. Per tant, si no ho trobeu, primer proveu-ho de fer sense tecnologia i després intenteu comprovar-ho amb el mòbil. I sobretot això, si teniu uns prismàtics a casa, molt recomanable que us agafeu Saturn i intenteu veure, i els veureu, els seus anells, si descobriu quina de les estrelles que hi ha al cel és en realitat el planeta Saturn. Molt bé, acabant aquesta vetlla d'estels virtual i que ja porto una mica més de mitja horeta, m'han demanat que acabi amb una recomanació de llibre i no puc recomanar només un llibre, us en recomanaré diversos. De fet, primer de tot us recomanaré un autor, l'autor de la meva adolescència i la meva època abans de començar a estudiar física, és de ciència-ficció. És un autor dels anys 50-60, per tant la ciència-ficció que va poder fer li manquen coses que ara són molt òbvies que s'han de posar en llibres de ciència-ficció futuristes, que és per exemple els ordinadors. En aquella època encara gairebé no s'havia desenvolupat tota la part informàtica, per tant no està en els llibres. És interessant veure també, fer la part aquesta històrica de veure com un autor de ciència-ficció s'ho feia per imaginar una humanitat d'aquí a 20.000 anys sense la tecnologia dels ordinadors. És un autor que parla d'una futura civilització. De fet, té un conjunt de llibres que van des de pràcticament el present fins d'aquí a 20.000 anys i intenta explicar com s'expandeix la humanitat per la galàxia. I és Isaac Asimov. Els llibres que coneix pràcticament tothom són els de la Fundació, però jo us recomanaré en especial aquest, que es diu Anochecer. Aquest llibre que es diu Anochecer bàsicament parla d'una civilització que està en un planeta, en un altre sistema estel·lar, en un sistema estel·lar en el qual no hi ha un sol, sinó que n'hi ha 6. Això ho coneixem, la majoria d'estels que hi ha al cel no són solitaris, sinó que s'han format en sistemes binaris. El nostre sol sí que és solitari, però molts dels estels que veiem al cel són binaris. Dues estrelles, una que dona voltes al voltant de l'altra. Coneixem fins a sistemes amb 7 estrelles. Llavors aquí parla d'un planeta que podria estar en un sistema de 6 sols. Per tant, és un planeta en el qual mai es fa de nit, sempre hi ha algun sol al cel. I parla des del punt de vista d'uns científics, uns astrònoms, d'un periodista, d'uns arqueòlegs, d'un sociòleg i d'uns fanàtics religiosos, com intenten predir una cosa que passarà, que serà un eclipsi, i que és que de cop arribarà la foscor en una societat que psicològicament sempre viu de dia. I és una mica què passaria en una societat així. I també com s'ho han fet els científics per descobrir les lleis de la gravitació en un univers en el qual ells creuen que només existeix el seu planeta i els seus 6 sols, perquè no han vist mai les estrelles. És interessant, és un llibre recomanable i que es pot llegir bastant ràpid, aquestes unes 400 pàgines. I l'altra sèrie de llibres, això és una sèrie de llibres que us vull recomanar per als que us agradi llegir moltes pàgines, són una altra temàtica, que és la de la colonització del planeta Mart, que justament lliga amb un dels planetes que veureu vosaltres. Comença amb un llibre que es diu Marte Rojo, de Kim Stanley Robinson, sobre la colonització de Mart. Explica com arriben els primers colonitzadors, que són científics, comencen a desenvolupar unes tècniques per sobreviure allà i amb el pla de terraformar-lo i permetre que al final, en algun moment, s'assembli a la Terra i pugui la humanitat anar a viure allà. Aquí comencen a saltar-hi temes filosòfics de si s'ha o no s'ha de modificar un planeta perquè la vida s'hi pugui anar-hi a reproduir també allà. Quin és l'objectiu de la humanitat? Potser l'objectiu de la humanitat és portar la vida en mons on no hi és, no? Això seria tota aquesta part filosòfica. És molt interessant perquè aquests llibres parlen des de ciència, però també són molta part de política, molta part de reflexions filosòfiques, de reflexions humanes. És molt interessant en aquest sentit. Comença amb Marte Rojo, continua amb Marte Verde i acaba la trilogia amb un tercer llibre, que és el Marte Azul. Marte Rojo, Marte Verde, Marte Azul. I és tota l'evolució de com es va colonitzant el planeta Mart. És molt interessant perquè en aquest llibre ja van iniciar una cosa que s'ha posat molt de moda ara amb els llibres de Juego de Tronos, que és que hi ha un mapa, però aquest és un mapa real. En el Marte Rojo teniu el mapa real actual de Mart, amb els seus plans, els seus cràters, els seus volcans, com és actualment el planeta Mart. Després, en el següent llibre, que és Marte Verde, han començat la terraformació i ja es comença a planejar una mica què és el que passaria en aquest planeta Mart
quan es comencessin a fondre els pols i comencés a haver-hi aigua líquida, ja en un procés més avançat de terraformació. Aquí teniu com quedaria, que està feta una anàlisi científica bastant interessant de com quedaria el planeta si poguéssim fer fondre la part d'aigua que té el planeta Mart. I acabaríem amb el Marte Azul, en el qual ja es posen noms de mars, de golfos, de caps, i on inclús ja s'hi comencen a posar-hi on probablement podríem tenir-hi ciutats, que és aquest d'aquí, que seria el mapa ja d'un planeta Mart totalment terraformat, amb ciutats, amb viaductes, etc. Vale? És interessant també i et permet seguir molt bé els 3 llibres. Cada un d'aquests llibres té en torn a unes 700 pàgines. Per tant, els que us agrada, que sou com jo, que un cop acabeu un llibre us sentiu malament i si són llibres curts us els poliu superràpid, doncs mireu, és una trilogia de gairebé 2.000 i pico pàgines. Per tant, recomanable. Primer, els llibres d'Isaac Asimov, en concret Anochecer, vale? I després us recomano Marte Rojo, Marte Verde, Marte Azul, de Kim Stanley Robinson. I aquí acabo, doncs espero que us hagi agradat, que tingueu un molt bon Sant Jordi, que acabeu de suportar bé tot el que és aquest confinament i espero que ens puguem veure aviat en persona en alguna vella d'estels del Cau o general que puguem fer per aquí a aquesta comarca tan bonica i preciosa i verda que tenim ara. Segur que la podem tornar a disfrutar molt aviat. Que vagi molt bé i moltes gràcies. Adéu.